Valencians i valencianes, falleres i fallers, després d'un llarg camí de treball i d'il·lusió compartida, hem aconseguit fer història. Les falles ja són patrimoni immaterial de la humanitat. Gràcies, UNESCO, per haver entès que les falles són una part fonamental de la nostra identitat com a poble valencià i que són essència d'una terra dinàmica, oberta i integradora. I és que estem orgullosos de poder defendre les nostres arrels, la nostra cultura, la nostra llengua i les nostres tradicions. Ser patrimoni és tot un reconeixement a l'extraordinari treball dels artistes fallers, pirotècnics, músics, indumentaristes, poetes, artesans. Tots ells, part fonamental per a donar vida a la nostra festa. Però ser patrimoni és, per damunt de tot, un premi. Un premi a tots els valencians i a tots els fallers a totes les generacions de fallers que han transmès amb orgull els rituals de la nostra festa, recreant-la i mantenint-la viva. I és que els verdaders protagonistes de les falles sou vosaltres, falleres i fallers, de totes les poblacions de la nostra comunitat, on l'amor, l'entrega i la dedicació per les falles no té límits. I, com no, a tots aquells que viuen més enllà de les nostres fronteres i que porten al seu cor el ser valencians i fallers. Avui estem pletoris d'alegria perquè les falles han obtingut el màxim reconeixement al que podrien aspirar, però ara s'obri davant nosaltres un camí de treball i d'il·lusió compartida per aconseguir que les falles siguin cada dia millor i més reconegudes a nivell mundial. Valencians i valencianes, falleres i fallers, prenguem consciència de la força del nostre col·lectiu. Tenim el deure d'amar, promoure i defendre les nostres tradicions. Així que continuem treballant per engrandir encara més les falles i obrim els nostres cors per a que tot el món que vulgui conèixer la nostra festa s'enamore d'ella. People from over the world, welcome to the greatest spectacle for the senses, Les Falles, a festival that is, from now on, an intangible world heritage. We invite you to admire the greatest exhibition of ephemeral art in the world, to enjoy the music, the fireworks, the traditional costumes, the satire, because fallas are simply unique. They are the reflection of our traditions, our culture, and the whole world should enjoy it. And since the best way to discover a festivity is by taking part of it, we are waiting for you with open arms to show you our passion, our heritage, Les Falles. Hoy es un día de alegría desbordada, un día de celebración, porque las fallas son por fin patrimonio inmaterial y cultural de la humanidad. Y es que las fallas son cultura, son sentimientos, son la expresión viva de tradiciones centenarias, son el reflejo de la identidad de los valencianos y desde ahora son patrimonio de toda la humanidad. Las fallas os abren sus puertas de par en par, para que no perdáis detalle de los monumentos que inundan sus calles y las convierten en auténticas expresiones artísticas, para que vibréis con su pirotecnia,
para que os dejéis llevar por su música, para que viváis una experiencia única. Por eso queremos hacer un llamamiento al mundo entero para que venga a conocer las fallas, para que las viva, para que se enamore de ellas. Vinde a desfrutar do noso patrimonio, as fallas. Come and enjoy our heritage, les falles. Etorri eta gozatu gure ondarea, les falles. Venez profiter de notre patrimoine, les falles. Prihadice nas las daiti, nashem nas lidiem, les falles. Venite e godete-vi les falles, il nostre patrimonio. Juanin lei txille uomen de uen juayitza, les falles. Després de molt de treball i molt d'esforç, hem aconseguit fer història. Ja som patrimoni! Valencians i valencianes, falleres i fallers, des de les històriques Portes de Serrans, en un dia que recordarem per sempre, cridem-li al món sencer. Visca el nostre patrimoni! Visca! Visca València! Visca! I visquen les falles! Visca!